Quan vaig començar a mantindre el valencià, la meva parella, valencianoparlant nativa, era molt crítica en el meu comportament. No entenia per què continuar parlant valencià en un interlocutor que et parla en castellà. Ara, les coses han canviat. Ara pensa que els valencianoparlants com ella haurien de parlar la seva llengua materna de la mateixa manera que els castellanoparlants parlen la seva, de manera indiscriminada, a tot arreu dels territoris valencians. Però tot i així, li costa molt deixar de canviar el castellà en els castellanoparlants. Així m'han educat, me diu. I és veritat, ella no és cap excepció. A la gran majoria dels valencianoparlants vos han ensenyat a adaptar-vos al 100% als castellanoparlants. I quan portes tota la vida adaptant-te, costa molt deixar de fer-ho. Per això, a tots els que vos passa com a d'ella, que tot i conscients del vostre dret a parlar valencià, no podeu evitar canviar al castellà, vos propose una cosa. Es comenceu per eixos castellanoparlants en qui teniu una bona relació. Amics, companys de classe o de faena, familiars... Quan canviem al castellà, sovint ho fem per por a una mala reacció d'un interlocutor que no coneguem. Però un amic o un company és una persona que estarà disposta a esforçar-se, siga per adaptar-se o almenys per a tractar d'entendre la raó del nostre comportament, la qual és ben senzilla. El valencià és la meva llengua materna, de la mateixa manera que el castellà és la teua. I com tu, jo vull parlar la meva llengua materna. Estic fart de no poder ser jo al 100%. Si jo he pogut parlar la teua llengua, tu podràs entendre la meua.